Benvingudes a l'entrevista que avui fem a Carmen Juárez per aprofundir en els reptes relacionats amb les noves realitats del treball que poden afectar a la prosperitat per al conjunt de persones i territoris de la metròpoli de Barcelona, emmarcats en el debat dins del cicle de la metròpoli pròspera. Benvinguda, Carmen. Gràcies. Per començar, volem que es comentis com des de la teva experiència es pot abordar la problemàtica que hi ha sobre les noves realitats de treball com el treball de cures i especialment en perspectiva de gènere per a que aquests factors no siguin un obstacle per aconseguir una ocupació inclusiva i de qualitat. Moltes vegades nosaltres el que ens trobem és que aquestes noves realitats del treball no són tan noves, sí, no? Perquè de tota la vida han hagut, per exemple, ara es parla molt de riders, de repartidors de plataforma, però han hagut tota la vida. L'únic que ara fan la seva feina fent servir una app, un aplicatiu. Igualment, les treballadores de plataforma de la cura han hagut cuidadores sempre, però abans hi havia una agència tradicional. Ara hi ha una plataforma de cura, de neteja, multiserveis, però el que nosaltres trobem és que no milloren les condicions laborals, sinó que el que fem és inclús empitjorar aquestes condicions. Per exemple, la lluita dels riders que tenim ara és el reconeixement de la laboralitat, tenir accés a lavabos, que l'empresa es deixi agafar aigua fresca, és una feina molt física. Les treballadores de les cures a través de plataforma són totalment invisibilitzades. És una feina realitzada en condicions molt dures i fer la feina a través de plataformes digitals no és una garantia que millorin les seves condicions laborals. Parles de perspectiva de gènere. El que nosaltres ens estem trobant és que aquestes empreses de plataforma el que fan moltes vegades és posar les dones en situació de risc. Com per exemple, vam presentar un informe a l'abril que parla sobre casos d'assetjament sexual en el treball de repartiment, perquè la persona quan fa la seva comanda sap que és una dona a qui li portarà, perquè veu la foto al seu espai a la plataforma. Això què passa? Quan és una dona que porta això, clar, es pot trobar en situacions molt dures i el que diuen aquestes empreses és que no és responsabilitat seva perquè no existeix una relació laboral amb aquesta persona repartidora. És el mateix que diuen les plataformes de cura, les plataformes de neteja, que ells són intermediaris només i que no tenen cap tipus de responsabilitat cap a la persona treballadora. Hem de regularitzar aquests sectors i dignificar aquestes feines i informar els treballadors i les treballadores. Així mateix, quines accions són les que millor funcionen a l'hora de millorar les condicions laborals de les persones treballadores, especialment el que coneixem com a falsos autònoms? En aquest sentit, en el cas dels falsos autònoms, és denunciar aquestes situacions perquè es donen en l'economia de plataforma, com és el cas dels riders, però també en altres sectors laborals tradicionals. I el que hem de fer és informar aquestes persones dels seus drets. En el cas dels treballadors de plataforma que es donen situacions de falsos autònoms, el que fem és, com que no existeix un centre de treball tradicional, el que fem és anar a buscar la gent, informar-los, fer infografies, que sàpiguen que tenen drets i posar el sindicat a disposició perquè puguin reivindicar els seus drets. Fa poc, el dijous, vam fer una concentració davant de Glovo amb els treballadors del repartiment de plataforma per reivindicar drets tan bàsics com t'explicava abans. Dret a tenir accés a un lavabo, a un lloc per esperar les comandes dins de l'empresa. És això, informar a la gent de quins són els seus drets i com reivindicar-los. Finalment, et volíem preguntar quins aspectes o temes claus penses que cal tenir en compte a l'hora de plantejar una missió que faci front als reptes relacionats amb les noves realitats del treball en la regió metropolitana de Barcelona. En aquest sentit, hem de tenir en compte que aquestes noves realitats del treball, o no tan noves, segons com les volem veure,
també impliquen nous reptes que els hem d'afrontar com a societat. Per exemple, tenim aquestes empreses de plataforma de repartiment que no reconeixen la laboralitat dels seus treballadors i que també no reconeixen, per exemple, no es fan càrrec de les problemàtiques que ara mateix s'estan donant, com per exemple, aquestes persones treballadores no tenen un lloc a l'empresa per poder esperar les comandes, per poder fer ús dels lavabos, per poder agafar aigua, per poder rentar-se les mans en època de pandèmia. S'han d'esperar a les voreres, a les parades dels autobusos, s'han d'esperar als bancs. Clar, tot això fa que estigui apareixent una conflictivitat amb el veïnatge, que no entenen que aquesta gent està allà perquè no tenen un altre lloc on esperar-se, perquè aquestes plataformes no assumeixen que són els seus treballadors. Per exemple, hem de pensar com a societat que aquesta manera d'organitzar fins i tot la mobilitat, els espais públics, i que aquestes empreses, per exemple, Glovo, que va néixer a Barcelona Activa, també hem de pensar quina ètica tenen aquelles empreses que des de l'Ajuntament se li dona suport. Per exemple, ara aquestes empreses el que estan fent és un ús de l'espai públic. Potser haurien de pensar en un ús de l'espai públic perquè parlem de que fan servir els carrils bici, els seus treballadors, els bancs, espais públics, i que potser una tassa que podem aplicar a aquestes empreses de plataforma que acabi repercutint en la millora de les condicions laborals d'aquestes persones treballadores seria una de les idees, més enllà de com ordenem la mobilitat a la nostra ciutat, perquè aquestes noves realitats, el que t'he dit abans, són nous reptes també com a societat. Doncs, Carme, moltes gràcies per la teva participació. Gràcies a vosaltres.